De parades hem de comptar al voltant de la centenar, de tot tipus de gènere, trobem de tot, ja ho veus, des de roba, ninots, joguines, llibres, coses de segona mà, que és el que interessa, i altra gent ho pot reutilitzar, els hi pot donar una segona vida. I estem molt contents perquè la participació, ja ho veieu, ha vingut molta gent, el dia ens ha acompanyat, i a les parades doncs, hi ha gent de tot Catalunya. La majoria són de gent de casa, és una cosa popular. O sigui, des de la mainada que té joguets que ja no els fa servir, des de la persona que canvien de casa i els mobles li fan nosa, i també hi ha algun particular que s'hi dedica. O sigui, hi ha de tot barrejat. Però el fi del mercat és perquè una cosa popular, eh? Aquests mercats són anuals, es fan un cop a l'any. L'últim que ens queda és a les Planes d'Hòstoles, que es farà el diumenge dia 31 de maig. Les inscripcions pel Mercat de les Planes comencen avui i entren a la pàgina web de l'Ajuntament, hi ha el telèfon de contacte que els hi donaran tot tipus d'informació.